és la idea del poema Dansa, la mística sufí, els dervixos dansaires. Diu així: com els planetes al voltant del Sol, roda la dansa dels dervixos, l'extenuant recerca de l'amat. Són els germans de la puresa, amb impol·lutes faldilles blanques, que voleien al ritme de la música. Sonen la caramella i un monòton tambor, ritual dels sufís, íntim delit que es transfigura en art. Ara es vessa un vi fosc, emporprat com la sang, a la copa divina de l'amor, i al roserar dels somnis el perfum ens ofega. Continua la dansa, inexorable, el ràpid vol de les faldilles, d'una blancor enlluernadora, el moviment sincrònic dels planetes, amb un gir lleugeríssim al voltant de l'invisible sol. Caramella i tambor marquen